dret a l'educació és un dret fonamental en la nostra democràcia, en el nostre ordenament jurídic, en la nostra Constitució, i així està establert en l'article 27. I ho és perquè obliga als poders públics, mandata als poders públics a facilitar un lloc escolar públic de l'educació per a tothom. Que tinguem un sòl públic municipal que estiga grafiat com a sòl públic i que sigui educatiu i que a més estigui reservat exclusivament per a la construcció d'escoles de titularitat i gestió pública són fonamentals per a garantir amb allò que ens marca el nostre ordenament jurídic fonamental, que és la Constitució. Ens trobem amb un avanç de l'educació, en aquest cas no pública. Davant la inacció voluntària dels poders públics no hi ha més remei que buscar un centre concertat. Hem parlat amb tots els partits polítics amb representació a l'Ajuntament i a les Corts, menys amb la consellera Català i el partit que li dona suport, que ni tan sols ha contestat la nostra petició. Hem parlat amb associacions de veïns del districte com Creu Coberta, Senabre, Patrai, Sant Marcelí, Favara, i també hem parlat amb la Confederació d'Associacions de Veïns de la Comunitat Valenciana. Hem parlat amb molta gent sobre aquesta qüestió. I la qüestió és, en què han parlat vostès per a prendre aquesta decisió? En què heu parlat per a introduir els canvis que ens afecten a més de 100.000 persones? Amb nosaltres i amb tots aquells que he citat, encara no. Hem parlat amb molta gent i tot el món diu pràcticament el mateix, que primer cal complir allò que es va prometre, és a dir, abans que res cal la construcció de l'Institut Nou Patrais. Ara tenim la nova ocurrència de la Generalitat, de la Conselleria d'Educació, desviar rendes públiques en mans privades per a afavorir el negoci educatiu i allí on estava promès centres educatius escolars públics vagin centres educatius privats. I sí que es pot des d'un ajuntament negar-li a la Generalitat un sòl públic que estava grafiat per a un centre públic i donar-li a mans privades. Sí que es pot perquè això forma part de les competències que tenim com a Ajuntament. Per això la proposta d'acord és que es garantisca que el sòl municipal que està grafiat com a educatiu públic es garantisca per a que siga destinat exclusivament per a la construcció de centres de gestió i titularitat pública. Qui envahit tes doigts, à cet instant je pleure et je ne sais pas pourquoi, je continue d'avoir peur de m'en aller loin de toi.